Mira la càmera. Sembla el Rubius ja. Sembla el Rubius. Sembla el Rubius que no vol sortir. No vol sortir. Mira com s'ha quedat tiesa, com una estàtua. S'ha quedat tiesa. No em comença ni la partida i ja estàs tiesa. Uf. Venga, va, corre. Vuela, eres libre. Bones a tots, passejants de YouTube, què tal, com esteu? Benvinguts a un nou vídeo de Hearthstone, que us estan molant una passada, a mi també, se'm nota un munt que m'ho passo superbé gravant-los. I hem arribat al tercer boss, a la tercera ala, seria la ciutat en ruïnes. Aquest m'ha costat un huevo, un autèntic huevo, la letaza aquest és un redimoniat de la vida, mare de Déu, quin pavo. I ara me toca contra la Lady Nightjar, que no tinc ni idea, ja ho sabeu, eh? Ara és quan dic allò, la primera vegada que entres el jefe trenca la boca, perquè clar, no tens ni idea del què. Jo entraré evidentment a jugar amb un mazo que encara no hagueu vist dins d'aquesta expansió o aquest DLC. I com que bàsicament he fet una mica de caçador, una mica de sacerdot, ara toque xamarranada. Ara, que me pugui funcionar bé o no la xamarranada, i això és una altra cosa, perquè igual entro amb el xaman i em trenque la cara, però bueno, ho intentarem, eh? Ja ho sabeu, que sempre intento entrar el primer intent, igual, escolta, tu, el primer intent ho aconseguim, o me trenque la boca i jo he de fer algun tipus de modificació i posteriorment podeu veure una mica quin és el canvi que he hagut de fer a través del qual he pogut guanyar la partida, eh? O sigui que som-hi! A veure, hòstia, molt xetos, eh? Aquestes cartes ja per començar. Aquesta, clar, per fer la xamarranada la necessito, però no ja. I aquestes dos estan bé, aquestes dos estan bé. No en tinc ni idea de lo que va ella, o sigui que tampoc no... Bueno, aquesta pot estar bé. Som-hi, endavant, a veure, quin és el seu poder? Al final de turno reemplaza, no ho he vist. Hola, aquesta, me cago. Soy la hoja de Azshara, ¿quién eres tú para desafiar? Pues le tiene, ves. Reemplaza todos sus esbirros por esbirros nuevos que cuestan un cristal más. Todos los esbirros, seus o meus, també. Perquè això pot canviar bastant la història, perquè si no, bueno, jo crec que serà dels dos, perquè si no, aquí no hi ha partida, ja t'ho dic jo. Vale, vale, doncs vinga, de moment ens començarem a protegir una miqueteta. I abans, ara ell, suposo que... Vale, li fa un de mal, i ara què, tira el poder? Vale, eh? Ah, hòstia, una legendària, m'ha cagat una legendària aquí. A veure, cada vez que tu selecciones com a objetivo d'un hechizo, a este esbirro. De moment, fotre-li més poder, evidentment. Perquè tinc aquí això, li fotem xasca i llestos. De moment ell no està traient res. Tira la moneda, les gastarà les 4 i tira un de 4. Ah, doncs 4 punts de vida. Joder, pesat. Ojo a lo que mutarà això, eh? Vale, han mutat aquí. Posarem aquesta aquí, li donarem Viento Furioso amb ell. I escolta, anirem a atacar saco. Anirem a atacar saco. Vale, aquest no està fent res. No li ha fet cap canvi ni res. Ojo que ell té una legendària ara mateix. Hòstia, quina merda. Otorga a ambos jugadores el poder del rock con una carta de acorde. Jo no sé què és això. No en tinc ni idea. Però ni idea, eh? A veure, farem... Mira. Jo crec que me la podria carregar. I què em donaràs aquí? Bueno, vale. Jo crec que igualo, rebento, i us dic per què. Perquè jo aquí tinc un esbirro i ell no. Llavors quan farà la remullada, el seu poder, a mi me donarà un esbirro millor d'aquest, i amb ell, doncs... Dos espíritus de lobo, 2-3... Hòstia, ara ja s'ha acabat. Fa el poder i li canvien aquí tots. Té una llegendària i jo no. Collonut, macho, joder. Aquí és una qüestió de començar a emplenar d'esbirros això, eh? Però així de clar, us ho dic. És igual, me la jugo. Jo el que intentaré aquí és que ell mori, però torna a ressorgir. Perfecte. I ell, doncs, bueno, a veure com s'empallegui d'això. Hòstia. Una altra vegada el poder aquest. Però, que ho veieu? Està ple de coses. I amb ell, clar, cada vegada en tindrà més. Bueno, lo que estem pillant aquí. Lo que passa és que les seves cartes són molt bones. Les seves cartes són molt bones i tot ple.
Ho té tot ple. Mira, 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 mira. Hola, ara. Jo, hola, jo, això, nen? Vale, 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 vale. I ara què poso? El taunt o... Jo posaré el taunt. Com a mínim, tinc bastants esbirros i ell li ha deixat una merdeta aquí que tampoc no, saps? I ell m'està donant vida, com a mínim aquest me va donant vida. Ara, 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 vinga, vinga, més. I aquest què passa? Bueno, m'està donant vida de mentrestant. Hòstia, noi, el que acaba de treure aquí. Encara sort. Vale, vale, me'l puc carregar, me'l puc carregar. Hòstia, destruir a un, a un. He de triar quin. No, no, per aquest. És que aquest, si el poder no l'ha fet ja, me carrego aquest, evident. No, no. He d'anar pel cap, és que no... Tampoc no me'l baixaré amb aquest, saps? No me'l baixaré. És molt tàctica, és una partida tàctica, tàctica, tàctica. I de moment la cosa no està malament. Va contra ell. Sobreviu. Surt bitxo, se cure. Me cago en tot. Mare de Déu. Però ojo, ojo que ara puc, ojo que ara puc guanyar, eh? Ojo que ara puc guanyar. Me les puge. I jo crec que he guanyat. Jo crec que he guanyat. Per què? Està a 15. Més 3 a tots. Jo crec que he guanyat. Perquè mira, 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 mira. Espera, espera. Sí, sí. Mira. Fúria de sangre, la chamarranada. Vinga, tots follats aquí, a saco, sí senyor. I encara més poder aquí. Recordeu els temps de la chamarranada o què? Que gran, eh? Viento furioso amb aquest. Vinga, man madera. I ara atenció perquè tinc. Ojo, eh? Acabo d'aconseguir 12, i una altra vegada que pot atacar, i no n'hi ha cap de provocar, 24, 24 més 8, ja són 32, més 5, 37, 37, i en té 15, evidentment, està mort de 2 tocs. Vamos, a la primera, eh? Ho he aconseguit a la primera, ha hagut moment, algun moment crític, i és una, era una partida molt tàctica, però amb cap, i amb el chamarrano, es podia fer, sí senyor, sí senyor. Vull recompenses, a veure, ah, aquesta, aquesta, aquesta m'ha estat fotent bastant durant tota l'ala i el vídeo anterior també em fotia bastant. Tus cartes cuesten 5 cristales, totes. Aquesta no està malament, eh? Perfecte, bueno, anem a veure quins són els premis, no en tinc ni idea. No en tinc ni idea, recompensa, a veure. Sir Finley Malgerton, bueno, descubre un nou poder. Aquesta carta ja l'haig tingut, ja està bé, perquè et canvia el teu poder normal, el que utilitzes de l'heroi, i et deixa triar entre dos o tres. Per tant, per exemple, podries, jo que sé, ser un druida que et curessis a tu mateix i coses així. Vull dir que pots canviar el curs d'una partida amb això, no? No està malament, no està malament. Estic buscant una d'aquestes cartes que són les que finalment trobaré, que jo tinc una que la tinc marcada, perquè aquella carta puc fer una guarrada, però que serà èpica. Pròximament al canal, quan surti aquesta carta, que ha de sortir amb aquest DLC, pues segurament ens ho passarem molt bé. Ho he aconseguit a la primera, a la primera. Estaré millorant i tots. Estic utilitzant el cap últimament i es noti. Espero que us estiguin agradant els vídeos. Una abraçada enorme, ens veiem i... Ciao, ciao!